No me'n puc estar de fer esment aquella frase que diu que no hi pot haver poesia després d'Auschwitz. La coneixes? No, no la conec. Com va això? Que no hi pot haver poesia després d'Auschwitz. No, no l'havia sentida mai. De qui és? D'Adorno, el filòsof. Ah, mira, doncs hi estic d'acord. No, jo no. Jo no hi estic d'acord. Bé que n'hi ha hagut de poesia després d'Auschwitz. Sí, ja ho sé, però vull dir que potser el que vol dir simplement el filòsof és que després de tanta barbaritat no hi pot haver bellesa, no? Mira, el que penso jo és el següent. Després de tantes barbaritats, com dius tu, de tants genocidis, tantes guerres inútils, tanta devastació, tanta mort, tanta desgràcia, penso que la història de la humanitat seria constantment la impossibilitat de la poesia després de... I bé que no ha estat així, no? Bé que n'hi ha hagut de poesia després d'Auschwitz. Qui, si no, de fet, podria explicar Auschwitz? Home, doncs, potser ho podrien explicar els estudiosos, els documentals, els museus... Sí, és clar, tot això ha d'existir. I ha de prevaldre en la memòria humana, però em refereixo a la realitat, a la veritat de l'experiència viscuda. Tot això no es pot formular a través d'un estudi. Penso que el millor camí és a través de l'artifici literari, a través de la poesia, per exemple. Ah, i què proposes, doncs? Mira, per mi, al meu entendre, això que diu Adorno de que no hi pot haver poesia després d'Auschwitz queda absolutament fora de lloc. La meva proposta seria la següent. La poesia cal més que mai després d'Auschwitz.